Bon dia, gràcies per ser aquí. Aquesta és una roda de premsa de reacció d'urgència davant la situació que ja ens hem trobat avui en la que s'ha dit que s'ha publicat suposadament el protocol sobre l'ús d'armes de foam. Primerament, destacar que creiem que això no és un protocol, en cap cas. En tot cas, és un document que podria haver escrit pràcticament qualsevol persona i que no calia ni tan sols estar a interior ni tenir massa coneixement per tal d'escriure-ho. I per tant, primer de tot, destacar que aquest suposat protocol, que creiem que no s'ha publicat i que per tant això no és un protocol, va tard i malament, i va tard i malament perquè el 2019, concretament el novembre del 2019, ja es va aprovar una moció per tal de fer públic el protocol sobre les bales de foam, i ho va fer el Parlament de la Generalitat, i sembla que aquest govern en funcions el que es dedica és a desobeir el Parlament de la Generalitat i no desobeir a qui hauria de desobeir per garantir els drets materials, civils i polítics de la nostra població i per garantir el dret a l'autodeterminació. Destacar també que creiem que tant les bales de foam com les pistoles Taser, com totes aquelles eines militars que s'estan utilitzant contra la població, s'han de prohibir de forma immediata, ja que suposen un perill real per la població, i en el cas de les bales de foam, que en els darrers mesos, en les darreres mobilitzacions, ha produït lesions gravíssimes, tant cranioencefàliques com amputacions de testicles, com la pèrdua d'un ull en les darreres protestes en suport de Pablo Hasél, que aprofito per reivindicar de nou la seva llibertat immediata. Dit això, i analitzant el que s'ha publicat a la web de la Generalitat, que com ja he comentat abans, no creiem que sigui un protocol, sinó quatre línies per sortir del pas, no sabem ben bé de quin pas i no sabem ben bé en quin objectiu. En cap cas concreten mesures per poder garantir els drets de les persones que es manifesten. En cap cas s'hi publica qualsevol element de rastreig o de seguiment o de poder fiscalitzar l'ús d'aquestes eines i hi veiem elements curiosos com el fet de que en algun punt es diu abans d'utilitzar-les caldrà avisar les persones que es farà públic l'ús d'aquesta eina. No obstant això, en els casos de manifestacions o concentracions, la comunicació prèvia no serà preceptiva. Que és que potser hi ha el plantejament d'utilitzar el foam en altres contextos. Per tant, què es ve a dir amb aquesta frase? Que no caldrà avisar les persones, però igualment posen que caldrà que sigui necessari. Un altre element, per dir-ho així, a destacar és que per utilitzar-lo, diu aquest mateix text que caldrà una autorització de l'agent superior, però tot seguit ve a dir que es podrà utilitzar sense aquesta autorització i que, en tot cas, si així es fa, doncs ja s'informarà el més aviat possible, no? Un altre element també a destacar, que ens sembla igual que els anteriors absolutament lamentable, és el fet de com es diu que es segueix la traçabilitat i el control posterior del seu ús, dient que cada operador i comandament se'l requerirà informar del nombre de projectils, del tipus de projectils, de l'hora i el lloc el més exacte possibles i de les incidències possibles detectades. Per tant, una traçabilitat i un rastreig, diguéssim, inexistent en tots els termes. Finalment, també es destaca en aquest text que hi haurà una formació per part de les persones que utilitzen aquest tipus d'armes, d'aquest tipus d'armes perilloses, que en cap cas tampoc es concreta ni s'explica. I un altre element a destacar és que posa damunt la taula una sèrie de normativa interna dels Mossos d'Esquadra, diferents instruccions internes que diuen que no tenen la intenció tampoc de publicar. Nosaltres, per tant, davant d'aquest insult, pensem que és un insult a les persones que es mobilitzen i que han patit lesions a través de l'ús de bales de foam, a la persona que va perdre un ull, a les diferents persones que han patit lesions greus i també a tota la gent que es mobilitza i pateix pel seu benestar davant aquest ús incontrolat de les bales de foam, no podem fer altra cosa que exigir la prohibició immediata de l'ús de bales de foam, que exigir
que es deixin d'utilitzar aquestes armes de forma immediata i, sobretot, d'exigir responsabilitats tant a Interior com al govern en funcions de la Generalitat pel que, el que ens sembla que és un insult, que és aquest text, per dir-li d'alguna manera, que s'ha publicat.